i ara fa massa temps que hi ha molt poca empatia, ara fa massa temps que no es posen les coses que tenim en comú a sobre de la taula i ara fa massa temps que sembla que la victòria sigui derrotar l'altre. Jo crec que la política, quan es planteja com a derrotar l'altre, tots perdem. Venim de mesos duríssims, no?, on ens han passat un munt de coses molt difícils, des de l'atemptat terrible que vam tenir el mes d'agost a la Rambla, a Barcelona, però després de l'atemptat doncs ha vingut l'1 d'octubre, amb una part molt bonica i molt empoderant de la ciutadania, no?, que va defensar el dret al vot i el dret a un referèndum de forma pacífica i de forma massiva, i amb una part duríssima de la repressió de l'Estat, de les càrregues policials en les nostres escoles, que això ens ha fet molt de mal, no?, i ha fet molta ferida. També amb la declaració unilateral d'independència, que també ha fet molt de mal a molta gent, no?, que no s'ha sentit representada, que no s'ha sentit preguntada ni, i que no se l'ha tingut en compte. Però també el 155, no?, impulsat pel Partit Popular, per Ciutadans i per Partit Socialista, que ha intervingut la Generalitat. Com que han passat coses tan fortes i tan bèsties, doncs crec que ens hauríem de preguntar més com estem i com vivim i com sentim les situacions i escoltar-nos i preguntar-nos-ho, no?, que crec que segurament portaríem la situació d'una altra manera. Segons on ho hagi viscut cadascú fa que no sigui fàcil, no?, imaginar-se aquest enfocament constructiu, no?, però crec que una de les coses més revolucionàries que podem fer ara mateix és començar a tenir iniciatives que trenquin aquest relat d'una Catalunya dividida en dos blocs. Crec que això ens fa mal a tots. Crec que sincerament segur que les coses es poden fer d'una altra manera i crec que a Catalunya som una majoria social que vol trencar aquest enfocament de la política on el país està dividit en dos, no?, on sembla que hi hagin dues meitats que no tenen res en comú o que són irreconciliables. I jo, la Barcelona que conec i la Catalunya que conec, no és així. Crec que és important fer una crítica a l'Estat espanyol, no només al govern del Partit Popular, a l'actuació del poder judicial, però no confondre això amb tota Espanya. Perquè a Espanya hi ha molta gent que s'ha deixat la pell per aconseguir la democràcia, hi ha molta gent que a dia d'avui està defensant no només els drets i les llibertats de tothom, sinó també de Catalunya i el dret a decidir a Catalunya, hi ha molta gent que està lluitant contra l'autoritarisme, per la memòria històrica, hi ha molta gent aturant desnonaments, hi ha molta gent fent moltes coses a Espanya que no són el govern del Partit Popular ni són el poder judicial. Però alhora també hem estat fent relacions fraternals i d'aliança amb l'Ajuntament de Madrid, que no és el govern del Partit Popular, és Manuela Carmena, que està lluitant contra la corrupció i el deute del Partit Popular. En València, on està el Joan Ribó, que és un alcalde bo, que ha fet finalment un canvi i ha fet fora el Partit Popular i està reconstruint una València sostenible contra la corrupció i social, amb la Saragossa del Pedro Santiesteve, que enmig de tota la tensió actual ens van donar el Premi Màxim de la Ciutat, a la ciutat de Barcelona, per com havíem reaccionat als atemptats i ens van tractar amb tot el carinyo, amb tot l'amor del món i ens van donar tot el reconeixement. Ostres, tot això s'ha de posar en valor, eh? Tot això s'ha de posar en valor perquè és molta, molta la bona gent que hi ha a tota Espanya disposada a donar la cara per la democràcia, per la llibertat i per Catalunya. I com a pobles no ens podem deixar afrontar. O sigui, jo crec que això és una barbaritat, és una vergonya, i quan els pobles s'enfronten és el poble qui perd sempre, sempre.